Bona tarda, sóc Jordi Pedrola, professor de secundària de l'Institut Escola Mare de Déu del Portal de Batea, a la Terra Alta, un petit poble de les Terres de l'Ebre. Jo sóc el responsable de l'equip docent de secundària, perquè sóc el cap d'estudis, i només tenim 250 alumnes en tot el centre. Al ser Institut Escola, toquem tant infantil com primària com secundària, i el claustre és tot un únic equip. De l'apartat de secundària, que és on jo estic, som 12 docents, amb els quals és bastant fàcil treballar, donada la mida o la complexitat del número. Ser 12 és una garantia, almenys de sortida, per a fer un molt bon treball. Bé, us fico una mica en context del meu lloc de treball. Batea és un poble rural, d'àmbit rural, que es dedica bàsicament al món del vi i a l'agricultura en general, i té 2.000 habitants. Al centre, com he dit, hi ha 250 alumnes i gairebé tots són del poble. A secundària tenim 88 alumnes. I tenim un primer d'ESO, dos segons d'ESO, perquè va ser una línia molt llarga o una quinta que va tindre molta natalitat, un tercer i un quart. Des de l'inici de l'Institut Escola, ja fa 11 cursos, no hem tingut mai llibres. Llibres de text físics no n'hem tingut mai. Sempre hem treballat a nivell digital. El nostre inici va coincidir amb el projecte 1x1 del departament i ahir ens hi vam acollir i des d'aquell dia que hem treballat de forma digital a través d'entorns virtuals d'aprenentatge. Primer vam tindre llibres digitals, només va ser un curs perquè vam veure que les nostres possibilitats milloraven un llibre digital que simplement era haver escanejat en PDF és el llibre i posats a la xarxa. I el que vam fer va ser utilitzar al màxim el Moodle. La nostra eina de treball bàsica és el Moodle. Al Moodle hi tenim tots els cursos i totes les metodologies d'aprenentatge. El nostre horari a secundària és fill del que hem vist i la manera de treballar a primària i a infantil. El fet de ser institut d'escola ens ha ajudat a aprendre molt dels petits i suposo que els petits i mitjans també aprenen dels grans. Nosaltres el que hem vist és que és molt profitós treballar per projectes, treballar per capses d'aprenentatge, treballar per tallers i això, a poc, des de fa uns 4 cursos, ho hem anat introduint a la part de secundària. Ara el nostre horari de secundària hi ha un bloc de matèries instrumentals, les de tota la vida, que més o menys es continuen impartint de la mateixa manera, i després hi ha un bloc prou important de projectes i al primer cicle de l'ESO, primer i segon, també s'ha introduït un bloc de tallers i un altre bloc de capses d'aprenentatge. Els tallers ja també s'han introduït al segon cicle de secundària i les capses d'aprenentatge en breu també tindran el seu espai al segon cicle de secundària, tercer i quart. Aprofito per a ensenyar una mica el nostre model perquè veieu aquests apartats referents a les noves metodologies que us estic comentant. Aquest és l'apartat dels projectes. Ja veieu que hi ha projectes a segon, a primer, a tercer i a quart. Tenim projectes per a tots els cursos. Alguns són de caire anual, tot el curs, i altres són de caire trimestral o fins i tot alguns que duren intensivament una setmana o 15 dies. També tenim les capses d'aprenentatge, que les tenim en aquest apartat del Moodle. Són capses d'aprenentatge o de recerca, perquè tenen molts noms, pensades per al primer cicle de l'ESO. Aquí comença la primera capsa, la segona capsa, totes les capses tenen un plantejament de recerca. Aquí al Moodle simplement hi ha la vessant, diguéssim, online, perquè les capses és una manera de treballar, una metodologia de treballar
física, és a dir, al centre veuríem les caixes físicament que els alumnes obren i on troben les propostes de treball i les recerques que han de fer d'aprenentatge. Els tallers, que també es fan a primer cicle de l'ESO, aquí en tenim alguns. Veieu, hi ha tallers relacionats amb les exposicions orals, amb treballar el tema d'expressar-se en públic, temes de fotografia, temes d'art, temes de relaxació, temes molt variats. És el primer any que fem tallers i a poc hem d'anar augmentant l'oferta. El confinament el que ens ha portat és a veure que havíem de fer un pas més i que ja no n'hi havia prou en treballar en algun moment de l'horari habitual en franges per projectes o en franges per capses d'aprenentatge o en tallers, sinó que havíem de fer un pas més i tot l'equip docent de secundària a fer algun tipus de proposta globalitzada que aglutinés a tots els alumnes i que a partir d'un únic centre d'interès, d'un tema, d'un fil conductor, a partir d'allí tothom pogués treballar dins del seu nivell i dins de les seues possibilitats de progrés acadèmic, pogués treballar sota el mateix centre d'interès. I el que hem fet és crear dos propostes globalitzades que van començar fa 10 dies i que la setmana que ve s'acabaran. La de primer i segon es diu Organitzem una expedició. L'hem elaborat amb l'Adobe Spark, que és una eina digital que ens permet crear una proposta globalitzada en format de pàgina web. I la de tercer i quart d'ESO, que es diu The Green Deal. D'acord? Les dues propostes són semblants en el punt de partida, en el fil de conductor, que és que estem en confinament, que hi ha una pandèmia que ens ha obligat a estar a casa i que a tot això hi ha lligat tota la problemàtica ambiental i tota la relacionada amb el medi ambient. Llavors, els plantegem dos tipus de reptes als alumnes. Els de primer i segon els plantegem ser un explorador i viatjar pel món i anar fent descobriments. I a tercer i quart, que és el que teniu, els plantegem ser investigadors. D'acord? Llavors, tant una proposta com l'altra estan plantejades de treballar online i amb un correu electrònic corporatiu d'entrega de treballs quan són de molt pes i, si no, a través del Moodle, que és on ens comuniquem directament amb els alumnes. Els alumnes, tant els de primer com els de segon, veuen al Moodle la seva proposta globalitzada. Els professors ens hem repartit, tant a tercer com a quart, com a primer i a segon, els alumnes en grups de 6-7, és a dir, cada professor, sigui de l'especialitat que sigui, s'encarrega de 6-7 alumnes i els tutoritza durant aquesta proposta globalitzada. Així fa molt fàcil portar un seguiment dels alumnes i poder estar molt al damunt d'ells perquè realment et cuides d'un petit grup. Aquests són els grups de tercer i quart, de tercer, i aquests són els de quart. Els professors són els que estan a la part alta i els alumnes són els que estan en lletra minúscula. Hi ha uns coordinadors de la proposta i després tenim una sèrie d'indicacions pel tema d'entrega de tota la documentació que fa referència. Aquí hi ha les rúbriques per avaluar els alumnes. La proposta s'avalua en dos vessants. Hi ha una autoavaluació per part de l'alumne. L'alumne es va autoavaluant etapa per etapa, step per step, perquè hem organitzat les propostes per steps. I l'alumne el que fa és, un cop acaba el primer step, la primera estació, s'autoavalua en funció d'aquests quatre nivells, novell, aprenent, avançat i expert. I cada vegada que acaba un step, contesta aquest qüestionari de la rúbrica i s'està autoavaluant.
De la mateixa manera, els professors també tenen el qüestionari, també s'avaluen i després tenim la rúbrica d'ensenyament, la rúbrica de feta per el professor Jaume Feliu, que ens serveix per a poder veure els resultats i com va progressant l'alumne. Ara entraré perquè pugueu veure una rúbrica, perquè si no entro al correu de la proposta no es pot veure. I veureu com l'alumne i el professor poden anar veient com va avançant l'alumne dins de la proposta i en el seu recorregut per les 15 etapes. Cada proposta globalitzada té 15 steps, 15 etapes, i per arribar al destí final, a l'objectiu final, que és superar el repte, han de superar aquestes 15 etapes. Estic obrint una rúbrica per a que vegueu, aquesta és la rúbrica que ells, que els alumnes també tenen a través del qüestionari, i ara veureu els, quan s'acabi de carregar, veureu els últims resultats. Veieu, aquí teniu la rúbrica, aquí a l'esquerra tenim els alumnes, aquí tenim la rúbrica amb cadascuna de les autoavaluacions que ha fet l'alumne, l'apartat de l'autoavaluació, l'apartat del professor, puntuats de 1 a 4, i cap aquí al final tenim les mitjanes que van sortint. Al professorat li atorguem un 70% de l'autoavaluació i a l'alumne li atorguem un 30% de l'autoavaluació. Perdó, del professorat és l'avaluació, l'avaluació de sempre, i de l'alumnat l'autoavaluació. Bé, aquestes propostes, la veritat, quan vam començar fa 10 dies teníem els dubtes de com funcionarien i després de 10 dies són un èxit. Els 80 i escaig alumnes que tenim, la veritat és que l'estan seguint cadascú al seu nivell d'una manera general i bastant profitosa. Ens hem sorprès que alumnes que al principi del confinament els teníem una mica desenganxats en el moment que hem començat la proposta globalitzada, funcionen i segueixen, i la veritat és que estem a portes d'acabar la proposta i ha funcionat molt bé. Ja veieu que la proposta es planteja amb steps, per etapes, per estacions, i que a cada estació té un apartat recordatori on té les instruccions clares del que ha de fer, del que ha de lliurar, i una rúbrica perquè sàpigui autoavaluar-se. Tots els steps giren entorn alguna o altra matèria, sempre hi ha algun step més lligat a una matèria que a una altra, i això fa que durant la proposta hagin de fer càlculs matemàtics, hagin de fer algun exercici físic, hagin de crear algun tipus d'elaboració artística, alguna temàtica de visual i plàstica, que hagin de treballar a nivell musical, que s'hagin de registrar en àudio, que hagin de fer algun tipus de vídeo. És a dir, intentem tocar totes les eines, totes les matèries dins de la proposta, sempre al voltant d'aquest fil conductor que és la situació en què ens trobem, de pandèmia, la situació del món que ja teníem abans de la pandèmia sobre el medi ambient i tots els problemes mediambientals que hi giren entorn. I a partir d'aquí l'alumne ha d'arribar al seu destí, que és l'últim step, amb èxit, i com a últim exercici i últim step, el que tanca tota la proposta és una exposició oral en què pot triar si es grava en àudio o es grava en vídeo, exposant què ha après de tot aquest camí, d'aquesta ruta, d'aquest itinerari que l'ha portat a ser un bon investigador o ser un bon expedicionari, segons si està a primer, segon o a tercer, quart. Com que tots coneixem molt bé a tots els alumnes, evidentment, a l'hora d'avaluar, tenim en compte les possibilitats i progressos de cada alumne. També a l'hora de plantejar les activitats, la major part d'activitats
tenen dues possibilitats de resolució per a que l'alumne pugui escollir segons les dificultats que se li plantegin. Bé, ara tornarem al centre, ho farem, bueno, seguint les propostes del departament i amb una mica a mig gas. I de cara al curs que ve, la idea és continuar amb aquesta metodologia que el confinament ens ha potenciat, és a dir, cada vegada anar més a les propostes globalitzades, deixant un petit espai per a les matèries instrumentals. I pel que fa a organització, un cop haguem vist les instruccions del departament i tinguem clar com hem d'estructurar el nostre centre, som petits, som un centre amb unes ràtios d'alumnes petites, però això també fa que els espais i que les aules siguin una mica més petites que les aules ordinàries i, per tant, també necessitarem més espais dels que disposem ara mateix. Suposem que a nivell municipal o d'alguna manera trobarem la manera d'aconseguir algun espai més, generar algun espai més perquè tots els alumnes al setembre puguin rebre classe de manera presencial. Un hàndicap que nosaltres tenim és que amb aquesta metodologia de treball que ja fa anys que fem anar, que impartim docència d'aquesta manera més global, vam destinar bona part dels nostres diners com a dotació de centre a canviar el mobiliari de l'alumnat, en el sentit de que nosaltres gairebé no conservem en tot el centre cadires i taules individuals. I això, amb el confinament, passarà a ser un problema si dura massa el tema de les separacions personals, perquè nosaltres totes les aules les tenim preparades per treballar en petit grup, de manera cooperativa, i no tenim taules individuals. Tenim taules com a mínim de 2 i 3 persones. Això farà que la nostra organització a nivell de centre, en aquest sentit, sigui una mica més laboriosa, però segur que ens en sortirem. Bé, aquesta és una mica la filosofia del nostre centre. Sempre dic que treballar en un centre petit és a priori, o almenys en un primer moment, més senzill a l'hora d'introduir aquests canvis, aquesta transformació educativa, aquestes noves metodologies, perquè jo sempre, quan me pregunten com ho fem, és molt fàcil d'explicar. Quan un professor arriba a Batea, se li diu que no hi ha llibres, que no hi ha possibilitat de comprar res, que simplement l'alumne té un ordinador, una llibreta i un estuig, i que a partir d'allí té un entorn digital que és la G Suite i l'entorn d'aprenentatge del Moodle, i que a partir d'allí ha de preparar propostes atractives de treball perquè els alumnes intentar-los avorrir el mínim possible. A la nostra pàgina web, que la trobareu molt fàcilment ficant al Moodle, ai, ficant al Google, web Batea, surt la de l'Ajuntament i després ja surt la nostra. És una pàgina web on veureu que som un centre molt dinàmic, que publica moltes de les coses que fan a l'aula i on podreu comprovar moltes de les noves metodologies que intentem impartir. I penseu que tant si sou centre petit com centre gran, els canvis a nivell metodològic són possibles i és tan senzill com fraccionar un gran claustre en petits equips de treball o en equips docent per cursos. Jo sempre penso, jo en un equip docent de 12 persones, que és tota la secundària, ho hagués de fer en un institut gran, ho faria agrupant els docents en equips docents per cursos. És a dir, faria un bloc de primer, un bloc de segon, un bloc de tercer, i d'aquesta manera seria més fàcil, a partir d'un lideratge, transmetre aquesta necessitat de canvi, de transformació. Espero que us hagi agradat i que us sigui d'utilitat.